Disminuir un 20% l'accidentalitat l'any 2018. Aquest és el repte a llarg termini que es planteja el Govern Municipal de Barcelona. De moment, però, aquest 2013 s'ha aconseguit una fita important, la xifra més baixa de víctimes mortals en accidents de trànsit des que hi ha registres, amb 22 persones mortes. Tot i que és la xifra més baixa de tota la llarguíssima sèrie, és un fet important, és l'objectiu a batre, és l'objectiu que des de la perspectiva municipal ens plantegem que seria precisament la mortalitat zero. D'entre les persones que han perdut la vida, 10 han estat conductors de motocicleta i 10 més vianants. Tot i que aquests dos col·lectius registren descensos en les víctimes mortals respecte a l'any 2012, des de l'Ajuntament es continua treballant per protegir-los. En aquest sentit, fem una aposta clara també des de la ciutat per fer que el respecte cap als col·lectius de major vulnerabilitat, concretament estaríem parlant de vianants, estaríem parlant de ciclistes, estaríem parlant d'usuaris de vehicles de dues rodes, sigui una realitat i, per tant, que la seva exposició al risc viari disminuís d'una manera substancial. També ha baixat el nombre de ferits greus. En 10 anys s'ha reduït més d'un 50%. La manca d'atenció en la conducció, no respectar les distàncies mínimes de seguretat i els girs indeguts han estat les principals causes de sinistralitat. De fet, l'any 2013 s'ha registrat un increment del 2% respecte a l'any anterior. Pel que fa als accidents que han tingut com a causa indirecta l'excés d'alcohol, la presència de drogues o l'excés de velocitat, s'han reduït. En definitiva, el consistori continuarà treballant per reduir la sinistralitat a la ciutat a través de campanyes informatives, informant els col·lectius més vulnerables i sancionant les conductes incíviques.